serenamente. Yo he sido así, te lo diré sinceramente. Viví la intensidad y no encontré jamás frontera. Si bien todo ello fue a mi manera. Els han trobat? Encara no. On aneu? Vosaltres? A Amsterdam. Podem pujar? Què volen dir, aquests dibuixos? El malson de la seva filla. No paris! No paris! Sospiten que l'Amat va matar i violar la noia del bosc. Que Déu em perdoni, però et juro que et mato, Carme. No amenacis, Amat! No puc permetre que hi hagi un assassí al poble. Tenemos una orden judicial. Què li feia a la seva filla? Què vol dir? Però què s'ha pensat? Cucut. Avui, nit de sèries a TV3. Què m'estalvio en parlem? Estalvia't de canviar d'idioma. Estalvia't de parlar amb màquines llunyanes. Estalvia't sorpreses en la teva factura. I ara, si aquest mes et passes o parlem, estalvia fibra, fix i 2 línies mòbils amb trucades il·limitades per 39,95 euros al mes. Preu definitiu. En el canvi està l'estalvi. Parlem, perquè és la meva. Descobreix Nescafé Farmers Origins. Triar bé és encara millor. Tinc 2 fills, però només n'hi ha un que hi sigui pel seu aniversari. Hem trobat una coincidència a la base de dades de gent desapareguda. L'ADN d'un nen que va desaparèixer el 1995. És del Jesse. Que no pot ser! És viu. Va passar fa 20 anys. Per què ho vols remoure tot, ara? El vaig matar. És mentida. Ah, sí? I ningú més diu mentides del que va passar aquell dia. The Five. Avui, nit de sèries a TV3. No pateixis més, tot anirà bé. No descuidis mai tots aquells moments i deixa que t'agafi, deixa que t'agafi, deixa que t'agafi, deixa que t'agafi. A les colònies aprenen a volar. Rosa dels vents. I wanna be happy, happy, happy. Day and night. Si vols viure en un món millor, comença la casa per la teulada. Angel Solar, saving for you. Hola, soy Guillermo, aunque la gente me conoce como Grillex y soy cantante de rap. Lo bueno que tiene el rap es que desglosa muy bien lo que tengo en el alma para poder comunicarlo a los demás, ¿no? Estaba muerto, por lo tanto necesitaba constantemente alicientes para hacerme sentir vivo, porque me encontraba muerto. Sin la iglesia, pues a lo mejor incluso no estaría vivo. Pel Guillermo, per tu, per tants. Marca la X de l'Església a la declaració de la renda. Descobreix més històries aportant tos.es. Conec una dona que va tenir un fill quan era molt joveneta i que ha tingut 50 anys en secret. El nen li van prendre unes monges. La van obligar a donar-lo en adopció. Jo me l'estimava, saps? He estat 50 anys amagant el que em va passar. Em sap greu, però no en tinc cap informació de l'Antoni. És un contracte. I diu, renuncio per sempre a reclamar el meu fill. O recuperar en el futur. Només vull saber si està bé. No fa falta ni veure'l. Judi Dench. Steve Coogan. Filomena. A TV3 dimecres a la nit és la gran pel·lícula. Des de 1925, Letona, llet d'Aragona. Molt bona nit.
Tinc 2 fills, però només n'hi ha un que hi sigui pel seu aniversari. Hem trobat una coincidència a la base de dades de gent desapareguda, l'ADN d'un nen que va desaparèixer el 1995. És del Jesse. Que no pot ser! És viu. Va passar fa 20 anys. Per què ho vols remoure tot, ara? El vaig matar. És mentida. Ah, sí? I ningú més diu mentides del que va passar aquell dia. The Five, avui, nit de sèries a TV3. Al final vaig vendre el pis. No saps com em va costar. Però no el vas vendre amb Housefly? El meu el van vendre en 2 mesos. En 2 mesos? I em vaig estalviar un munt de comissions. Un munt? 14.000 euros. 14.000? Descobrir que has malvenut casa teva fa molta ràbia. Ven casa teva amb Housefly. Tornen els Fish Days de la Sirena. I fins al 6 d'abril et retornem l'import de les teves compres de peix. Fins a 25 euros en vals de descompte. Amb la Sirena, que fàcil que és menjar bé. Que el teu proper viatge a les Balears es converteixi en un dels teus millors viatges tindrà molt a veure amb ell. Tindrà a veure amb elles. Amb aquest d'aquí, amb ells o amb tu mateix. Perquè clar que importa el lloc, però és que la companyia ho és tot. Baleària. L'or. Descobreix un univers d'aromes i sabors excepcionals, capturats en cada càpsula d'alumini L'Or Espresso. Deixa't seduir els sentits per un plaer únic. L'Or. Cada cafè, una obra mestra. Araceli tiene un amigo que trabaja en Balay. Pues yo le digo, justo, ¿qué horno me compro? Y el tío nunca falla. A ver, Araceli, igual es porque te conoce. Bueno, yo creo que le gustó, fíjate lo que te digo. Tú también puedes decir eso de, tengo un amigo en Balay. Tenemos un amigo en Balay. Y este año es nuestro 75 aniversario. Gracias por tu confianza, por 75 años más de amistad. Aquestes samarretes infantils estan fetes de materials sostenibles. Sempre amb estampats xulos. Què més vols? Ziman, tan senzill com això. La nostra nova col·lecció infantil ja és a les botigues. El millor trial indoor, els millors pilots. El Mundial en joc a Barcelona. El 10 d'abril, Toni Bou, Adam Raga i tota l'elit en un altre enfrontament apassionant on Berta Avellan vol endur-se el Women's Trophy. Diumenge 10 d'abril viu el Mundial de trial indoor al Palau Sant Jordi. Venda d'entrades a rpmticket.com. Casa Mas presenta la teva altra recepta. Tria els millors ingredients. Treballa'ls pacientment. Deixa'ls reposar. Arrebossa les croquetes. Fregeix-les fins que quedin cruixents i assaboreix-les. Descuina amb Casa Mas. L'art de no cuinar. Festival Mozart al Liceu. Le nozze di Figaro, Don Giovanni i Così fan tutte. Una oportunitat única per veure la trilogia Mozart de Ponte. 3 òperes magistrals sobre l'amor, la gelosia, la luxúria, la infidelitat i el perdó. Del 7 al 25 d'abril al Liceu. Entrades a liceu.cat. Descobreixi tot el poder de l'element líquid amb Incara Solutions. Un complement alimentari líquid 4 vegades més assimilable per l'organisme que un complement alimentari sòlid. Incara Solutions, la nova era dels complements alimentaris. Potser esperes que una burger vegetal sigui saludable, però no que, a més, sigui boníssima. Obradors Arribas. Benvinguts al sabor. Entró el sol por la ventana y me dio en la cara, haciendo que me despertara. Cada primavera hi ha 1000 vides noves. I cada una té el seu esport. Porque hoy es mi renacimiento. Troba'ls tots a Decathlon. Hoy es mi renacimiento. Hoy es mi renacimiento. Hoy es mi Què li diries a qui no es decideix a revisar la seva audició? Cada día que pasaba tenías más limitaciones. Socialmente te llegas a aislar. Para mí fue empezar de nuevo. Deberían de dar el paso porque se están perdiendo mucha vida. No esperis més. Revisa la teva audició a GAES i prova els nostres audiòfons totalment gratis, sense compromís. Què esperes? Truca ja al 937 40 40. GAES. Quan et ve dolor cervical, de genoll o d'esquena, no els has d'aguantar.
Ja, però com? Jo faig servir Flogoprofen. Flogo què? Flogoprofen, en gel i esprai es concentra la zona inflamada fins a 20 vegades més que les zones no inflamades. Flogoprofen. I no aguantis el dolor. Llegiu les instruccions d'aquest medicament i consulteu el farmacèutic. Soc un expert a tenir gent a dins a qui li encanta internet. Just el que busquem. Visca. Nova tarifassa de l'Owi. Al mateix preu, triple velocitat. Fibra amb 300 megas i mòbil per 29,95. Corre a l'Owi. Hola? La cubana, si us plau? Ai, hola. Ostres, puede passar ja. Gràcies. Volíem que ens parléssiu de la companyia i els seus 42 anys d'història. Comencem, va. Ep, un moment. Encara no. Silencio! Que ho farem demà a la nit, al Sense Ficció. Están aquí els de la càmera, quedar. Merci! Yo no me estoy enterando de nada, Més enllà de la cubana. A TV3, demà a la nit. I després, el seu musical. Bàsics sense límits. Sense límit de talla. Sense límit de forma. Sense límit d'edat. Bàsics per tu. Bàsics per totes. Calcedònia. El trànsit de víctima d'abusos a Supervivent. Quan arribin els marcians, a TV3 aquesta nit i dijous al 33. Aquest programa s'emet en versió original, subtitulat i amb audiodescripció. Quina sorpresa! No sabíem que vindries. Hòstia, tio, aquest és el cotxe del teu pare, no? És una noia. Yo le he dicho eso, ¿Es la Sara? Tranquilo. Tranquilo. Soy Antonio Vidal, el alcalde de Trinquet. El teniente Monteagudo. Ha venido a investigar lo de la chica del bosque. La Sara es va amagar abans d'anar-se'n a casa meva. Has trigat 2 anys a venir. Igual ara no estaríem aquí. A vegades els veiem i van... Irene Minovas, de la misma edad que Sara. Estrangulada, violada, como la muerta que tenemos ahora. Y no se acordaba, sargento... Sara! Van trobar una noia enterrada i tots pensen que ets tu. Millor si es pensen que estic morta. Tenien problemes a casa? Disculpi, però ens està acusant d'alguna cosa? Sebi, cases amb aire fresc. Podem crear l'impossible. Podem fer realitat idees visionàries. Podem fer que la moda sigui sostenible i que la sostenibilitat sigui una realitat. Podem fer l'inimaginable, però fem el que fem? Fem un sentit. Audi e-tron GT4 100% elèctric.
Urgo presenta... Per què els guàrdies anglesos són tan seriosos? Perquè les llagues no els deixen menjar. Quin mal que fan! Sort que Urgo ha desenvolupat Urgo Aftas Filmogel, l'escut protector que alleuja ràpidament el dolor i afavoreix la cicatrització. Urgo Aftas, eficaç fins i tot mentre menges. Alleujament eficaç, alleujament Urgo. La Grossa presenta l'alegria de Sant Jordi. Sant Jordi mata el drac i embrota i cull la rosa, però la princesa observa. Espera, hi ha més coses. El drac reviu i explica. Mira, he pensat que la rosa no hi pot faltar, però i si afegim un detallet sorpresa? Un uau! I entreu amb alegria 3 números de la Grossa. Aquest 27 d'abril, sorteig de la Grossa de Sant Jordi. Pots guanyar fins a 2 milions d'euros. Per Sant Jordi, alegria de la Grossa. Loteries de Catalunya. Tria-les. Tots hi guanyem. Hi ha una generació que li ha donat la volta a tot. Skoda Fabia. Mou-te sempre. Skoda. Simply clever. Hi ha sumes que resten. Però hi ha sumes que multipliquen. Fibra simètrica de 600 megas, 2 línies amb trucades il·limitades, amb 50 gigas a compartir i Amazon Prime gratis durant un any. Per només 34,99 euros al mes. Truca gratis al 1711 o entra a fibracat.cat. Pásate a Fibracat. ¿Quién dice que lo de siempre es lo mejor? Los de siempre. Nuestra denominación de la vida está llena de auténtica naturaleza. Está llena de personalidad. Denominación de origen protegida somontano. La denominación para una forma de entender la vida. I ningú més diu mentides del que va passar aquest dia? Va, que avui esmorzarem croissant. Cafè olé. Les Misérables.